Bon dia, tutores, bon dia, tutors. Avui anem a explicar com preparar el joc dels quadrats. Com podeu veure, aquest és el resultat final. I el resultat final és únic, no pot ser un altre que no sigui aquest. Com veieu, aquests són els 5 quadrats que han de sortir. Començant a dalt a mà esquerra, un triangle gran, un trapezi i un triangle. A dalt al mig, dos triangles petits i un hexàgon. A dalt a la dreta, un quadrat petit, una figura estranya i un triangle. Després, a baix, dos trapezis i un triangle gran. I el que queda són les peces que queden. Aquí el veieu, doncs, tal com queda a la realitat, amb els 5 quadrats formats realment. I aquí com hem començat el joc, és a dir, hem repartit el contingut dels 5 sobres, cadascun a un dels membres de l'equip. Aquí tenim les 3 peces de cadascun i al mig els sobres que contenien les peces. I aquí, perquè vosaltres pugueu fer la plantilla, doncs totes les 3 peces que tenen un 1 de color blau són les que van al sobre de l'1. Igualment al sobre dels 2, al sobre dels 3, del 4 i del 5. Per tant, al principi no és possible fer cap quadrat a menys que considerem el quadrat petitonet que té un número 2 i un altre que és un quadrat pervers, és a dir, és un quadrat que s'ha de desfer. Finalment, aquí teniu algunes de les conclusions que es poden treure. És un joc fantàstic, magnífic, i us convido i us motivo a que el feu amb els alumnes.